Avui vull contar-vos una bona notícia per al Palau Ducal, un dels monuments més emblemàtics de Gandia, que realment són 4 bones notícies. M'acompanyeu? Hem aprovat l'expedient de licitació de les obres de millora del Palau, una aportació del 2% cultural dels Ministeris de Transports i de Vivenda, 1,1 milions d'euros, més una altra aportació, una altra part de la Fundació del Palau, 1,5 milions d'euros en 4 inversions per a posar en valor i millorar espais d'este monumental emblemàtic del nostre Palau. La primera de les actuacions, la millora de l'escala i dels accessos des del pati d'armes al Saló de Corones. La segona, invertir en el Saló de Corones, en el sostre, en el sòl i en la terrassa. Una altra de les intervencions, el que era el gabinet del Duc, la capella, que té el paviment per arreglar. Invertirem també en millorar-la. I per a que el puguem disfrutar els ciutadans i ciutadanes de Gandia, enderrocar este mur per a guanyar un espai com este.